Paquita Roig, Francesca Galzeran, com funciona això? No, a veure, Francesca Galzeran és la meva mare. Jo em dic oficialment Francesca Roig Galzeran, però bé, tothom em coneix per Paquita. O sigui, que pels amics em podeu dir Paquita, tranquil·lament. Doncs Paquita, si et sembla bé. Perfecte. Ara farà 50 anys que vas començar a tocar la gralla. Sí. Aprendre'n i a tocar-la. Sí, aprendre i a tocar va ser una cosa molt, molt junta. Començar a aprendre i començar a tocar. No vaig fer cap màster així, curs de 3 anys i aquestes coses que es fan ara, que està molt bé que es facin, perquè està bé que la qualitat primi sobretot amb a l'hora de tocar. Però va ser per una casualitat i per una necessitat imperiosa de tenir grallers. Perquè ara, just fa 50 anys, es van crear els Bordegassos de Vilanova. I en aquell moment les dones no fèiem castells. Les senyores només s'ho miràvem i ja està. Però jo hi anava, m'agradava, i llavors el que era el meu nòvio, llavors érem nòvios, era una cosa que es deia, érem nòvios, no? Ell feia castells, el Xevi, i els amics, doncs tots estaven fent castells, jo m'ho mirava. Molt bé, fins aquí molt bé. Però resulta que al cap de 2 mesos, va ser per Sant Pere, que els Bordegassos van fer castells a Baix de Mar, a les festes de Sant Pere. I com que era una festivitat que hi havia moltes festes majors, es van trobar que els grallers, pocs grallers que hi havia, estaven llogats en les festes. I amb això van fer castells en silenci. A veure, els castells en silenci és molt trist. A part que és molt trist, els castellers... Home, és que no saben com va. Clar, no tenen les referències que dona la gralla al fer el toc de castells. I vam dir, home, doncs potser que ho solucionem, no? I nosaltres ja teníem, tant el Xevi com jo, doncs ja teníem una trajectòria d'alguns anys amb altres temes musicals, que havíem tocat amb la guitarra, jo havia sigut cantautora fins i tot, havíem estat en un grup de folk, tocàvem la flauta... No va ser una cosa dir, és una cosa nova que ens hi posem, a veure... Però ja estava basat en tot això de la música... Va ser una mica una continuació de la música popular, ens agradava molt, i llavors tot això va ser una continuació de les activitats que estàvem fent fins en aquell moment i que ja portàvem anys fent, o sigui que no va ser cap acte d'heroïcitat, sinó que dius, o sigui, va ser una cosa natural, per dir alguna cosa. I no sé si n'eres conscient o no, però et vas convertir, i ara de manera contrastada ja, ho sabem, al cap de 50 anys, amb la primera dona grallera, primera dona que tocava la gralla. Sí, però ja dic, jo ni n'era conscient ni m'importava, la veritat. A mi em va venir de gust. Jo sempre he fet el que m'ha donat la gana, ja t'ho dic ara. No? Això és fantàstic. O sigui que, sí, no he mirat mai si perquè sóc dona o per... Jo, no, si m'ha vingut de gust i he tingut ocasió i ho he pogut fer, ho he fet, i ja està, i no m'he plantejat res més, ni tampoc ho he fet amb cap intenció reivindicativa. Crec que les coses s'han de fer de manera natural, si es poden fer es fan i si no, no es fan, però si es poden fer, fem-les, no? I en aquest cas, doncs, la vaig fer, i després, anys després, vaig saber que no n'hi havia, o sigui, era curiós, perquè jo, quan anava tocant castells, ja veia que em miraven d'una manera estranya, no? Perquè deien, ai, mira, una noia. Ai, clar, jo era joveneta llavors. Sí, sí. Mira, aquesta noia toca la gralla. I els grallers vells, que els hi dèiem nosaltres, et miraven així una mica estranya. Aquesta nena que ha de fer aquí tocant, no? Sí. Però jo passava d'ells i andant. Va ser molt divertit perquè recordo un any vaig anar amb un dinar dels nens del Vendrell, que ens convidaven el dia de la colla, i hi havia tot un menjador ple, un 100 i pico de castellers, tots homes, i jo era l'única dona en tot aquell menjador, però no, mai m'hi vaig sentir estranya, sempre vaig sentir-me allà com una persona, com una altra, sense importar si era dona. Aquest és el carrer de Santa Madrona, sí, que és el teu carrer, exacte, d'alguna manera, i també sí. que va donar peu a uns grallers que porten exacte, el nom també del carrer. Sí, senyor. Vau començar a rejuvenir una mica també el món de la gralla, no? Perquè la gralla en aquell moment s'estava a punt de perdre. De fet, hi ha una generació perduda, perquè quan nosaltres vam començar, que teníem uns 20 anys aproximadament, promig d'uns 20 anys,
els de la generació de més grans que nosaltres ja en tenien entre 45 i 50. És a dir, la generació que en aquell moment haurien de tenir 30 anys no existia. Que haurien hagut d'estar els que haguessin transmès d'una manera més continuada. No era un salt generacional, sinó que era un supersalt. Supersalt generacional. I era una situació en un moment en què els anys 60 s'havia perdut molt. El fet de tocar la gralla, ningú s'hi havia apuntat, no només amb gralla, sinó que hi havia moltes altres festes populars que s'havien deixat de fer, perquè potser en aquell moment primava més el anar de vacances, la modernitat, i tot això no estava massa ben vist, i no estava valorat, diguéssim, no? I, en canvi, a principis dels 70 hi va haver tota una nova generació que això ho va valorar. I el fet de fer castells, o el fet de fer un ball de bastons, tot això es va tornar a valorar tot, i que hi havia la gent gran que s'ho mirava amb mals ulls. Perquè, per exemple, amb el fet de fer castells, aquí, personalment, ens va passar uns senyors que van dir: «Ostres, vosaltres que sou d'una família benestant, com cal, seriós, això de fer castells no va amb vosaltres, no?». Per la terregada, no? Exacte, sí, esclar. I això va canviar amb tot, no? I el fet de posar-se a tocar la gralla a nosaltres, com he dit, va ser una cosa natural, en un moment en què encara els grallers tenien una fama una mica dubtosa, diguéssim, no? De gent una mica conflictiva, o que ho feien molt així, molt pels diners, i en canvi nosaltres ho vam fer, doncs, per necessitat, pura necessitat, i ganes de revifar les tradicions del nostre país. Vull dir que era clar, era el final del franquisme, era quan tot estava encara per reconquerir, per refer, i això va ser... Es van fer les coses així de mica en mica, i va ser una part d'això. Creus que s'hagués arribat a perdre la gralla? Jo crec que sí. Jo crec que sí. Si no hagués estat per aquestes ganes, en general, de fer aquesta revifalla. Després, en paral·lel a nosaltres, aquells primers anys 70, hi van sortir altres grups, sobretot arredors de noves colles castelleres que també anaven sortint, I tot això, doncs, va anar ajudant a la recuperació de la gralla, i tant. Aquest és el barri del Palmerar. Sí, no? Que és un sí. Barri que està a mig... Independent, entre Vilanova i la Geltrú. És una mica l'Andorra. Sí, no? Sí. És que ho junta les dues viles. I vosaltres éreu els grallers del Palmerar. Sí, encara ens anomenem ara els grallers del Palmerar, perquè aquí, en aquest barri, en aquest carrer, a la plaça Llarga, és on hi va néixer el Xevi, el meu marit. Uh-huh. Ell va néixer aquí, i els seus instruments porta la marca Palmerar. Palmerar. I llavors, quan de vegades hem fet alguna publicació com a editorial, sin Palmerar, o sigui, és una mica el nostre símbol, no? I de l'hora de posar-nos un nom, que tampoc teníem nom, doncs... El Palmerar. El Palmerar, perquè és la nostra zona, diguéssim, de confort. Uh-huh. A part de que així som una mica, com que tant el Xevi com jo, no som... A veure, jo soc de Vilanova i el Xevi és de la Geltrú. I llavors el Palmerar és a mig camí. I el Palmerar és a mig camí. Per tant, grallers del Palmerar. És un barri de tres carrers, no? Exacte. Palmerar de baix, Palmerar del mig... Quatre. I el carrer Freixes. I el carrer Freixes, el... Exacte. L'heu conquerit ara? No, són quatre carrers, i bé, és un barri, se'n diu Palmerar, perquè abans estava ple de palmeres, d'aquesta palmera de margalló. Uh-huh. Que, típica del Garraf. I a la palmera és el símbol que posa el Xevi amb les gralles de les que fa. És el ara hem deixat Vilanova, estem entrant a la Geltrú. A la Geltrú. Com em definiries? Què representa també la Geltrú i l'herència d'una població com Vilanova, la Geltrú, a nivell tradicional, no? Si toques la gralla també és perquè neixes aquí, en el fons. Sí, a veure, suposo que cada poble hi ha les persones que estan orgulloses de ser d'aquell poble, i que se l'estimen, i que procuren conèixer la seva història, i que procuren refer les seves tradicions. Jo potser sóc una persona, doncs, que m'estimo Vilanova i m'estimo la Geltrú. Jo sempre he estat més de Vilanova, però des de més joveneta després vaig anar a la Geltrú, i ara estic en un entremig,
i m'agrada tant un com l'altre. Participem en la Festa Major tant de Vilanova com de la Geltrú. De fet, a la Geltrú nosaltres érem d'una comissió que a principis des de finals dels 60 fins ja al 80 vam estar organitzant la Festa Major de la Geltrú com una festa major alternativa a la de Vilanova. I després la de Vilanova va copiar moltes coses que havia fet coses de la Geltrú. Una mica banc de proves, sí, banc de proves. O sigui que, bé, es tracta de, entre una cosa i l'altra, doncs, treballar pel poble, i cadascú treballant pel seu poble treballa pel seu país. I simplement és això. Paquita, coneixes les Antines? No les conec personalment, però sé que existeix un grup de grelleres només dones, que això, ostres, és un... Això sí que hi ha com el final home, de... Home, tot i que jo no sóc partidària de les... d'això que em fan de les equivalències, com se'n diuen? Allò, 50%, no? Sí, ara t'ho diré. No ens ha sortit la paraula. Això. Perquè aquí ara podríem protestar els homes també, dir, escolti, aquí volem ser homes també. Clar, llavors ara aquí només són dones, i ho celebro molt, perquè suposo que és que toquen molt bé, i s'entenen molt bé entre elles, i perquè no, un grup només de dones. Com també, per què no, un grup només d'homes. El que importa és el trobar-se bé entre uns i altres i el tocar bé tot junts, tant si són homes com si són dones, però per molts anys puguin fer grups de dones també, no? Saps què? Anem a conèixer-les una mica. Oh, i tant. Perquè, a més, em sembla que elles també diuen no ens agrada que ens presentin com el grup de noies. No, però som un grup. És un grup. I que ens contractin perquè els agrada el que fem. Un grup de persones que toquen la gralla. I ja està. Casualment són dones. I això també està molt bé, no? També està bé. Vinga, va. Vinga, anem a sentir-les. Antina, femení. Cada una de les roques sotaiguades que hi ha pel coster. Component del grup Les Antines. D'esquerra a dreta són la Sabina Francés, l'Helena Culleré, l'Anna Flores, l'Ariadna Brunet i la Sònia Àries, vingudes del Vendrell, Torredembarra, Reus i Sant Andreu de Palomar. Són Les Antines. Això va ser un dia que, o sigui, nosaltres, l'Helena i jo treballàvem juntes a l'Aula de Sons, a l'Arbós, i un dia després de l'audició de Nadal, crec que va ser, no? Sí, perquè va ser el 12 de gener. Sí, just abans del Covid, sí. Vam dir, hòstia, tenim ganes de fer alguna cosa juntes, no sé què, fotem un grup. Perquè no ens deia. O sigui, perquè l'any abans treballàvem juntes el mateix dia i les mateixes hores, i llavors l'any següent crec que cada dia cada una hi anava un dia diferent. Llavors vam dir, per veure'ns què hem de fer, doncs fem un grup. En comptes de fer una birra, fem un grup. Vinga, m'aventuro. La naturalitat i la sinceritat. Sí, jo crec que a part som com a molt espontànies i... Sí, i transparents. Sí, exacte. Sí, perquè crec que això, no?, que a banda de ser només dones, al final ens mostrem molt naturals davant de... I que també deixem de banda el fet que només som dones, que... Sí. Tothom, és que només, però venim aquí, fem música, toquem la gralla... Clar, nosaltres tampoc és que sigui un lema, no? O sigui, nosaltres quan toquem, molts cops ens hem trobat que el programa posa les Antines, les dones grelleres que reivindiquen, grup de grelleres que reivindica el paper de la dona en el món tradicional, sí, coses així, no? I amb nosaltres això no ho hem dit en cap moment, que sí, no?, també, perquè al final la imatge... Clar, però la imatge és l'evidència, però al final el discurs no està com basat en només això. No, exacte, vull dir, no ho anem remarcant cada cop.
i que hi ha moltes més dones abans, evidentment, abans que nosaltres, que també han marcat un abans i un després. Hi està la Paquita, però també hi ha... Hi ha la Isabel, exacte. Hi ha la Roser, la Fàtima, l'Eura, hi ha un munt de dones. L'Alba Loga, la Júlia, la Maria Mestres. Sí, no, de referents n'hi ha. I... I també jo crec que la publicitat que es fa de l'instrument als mitjans o a les xarxes o així... Hòstia... Sempre es critica. Sempre es critica. Sí, quan sortir el búnquer, va sortir tu i després el capítol bueno, al cap d'uns capítols va sortir dient que la noia que havia de tocar la gralla, que era un soroll horrible, després de la competència també, un grup de gralles no és una bona notícia, i dius, aviam, val que fem la broma, però hòstia, també és un instrument. I també hi ha uns estudis i també hi ha un esforç darrere d'això. Clar, però jo crec que és molt fàcil agafar una gralla i bufar, no? Sí, sí, totalment. I perquè són molt barates. Barat. Sí, home, no, i per acabar l'instrument, si un violí bé et costa 2.000 euros, saps? No, si una gralla te'n costa menys de 100. Bueno, perquè la bufes, llavors fas quatre notes i dius, ah, doncs ja puc anar a tocar amb qualsevol cosa del poble. Ja llavors dius, doncs no, o sigui, espera't un quant temps. Que, I perquè a més jo crec que els referents, nosaltres els tenim molt clars, però hi ha molta gent que agafa la gralla sense saber què és realment, o quina és la història de l'instrument, o quina és la sonoritat que ha de tenir. Exacte. Que això llavors, pot ser... És curiós, perquè jo vaig començar així. Jo vaig començar a tocar la gralla, vaig fotre en un ball de diables tocant la gralla, i vaig començar així. I també és interessant veure que hi ha una evolució, que hi ha més coses, aleshores també és interessant saber a on vols anar. Perquè tu tens una gralla i bufes, i amb això ja tens suficient, o dir, home, es poden fer més coses. I també és interessant que hi hagi una evolució. Hi ha moltes persones que no tenen aquest interès. És evolució, però també és consciència. Sí. Perquè fins que no prens consciència de l'instrument i de què tens entre les mans i quina imatge i quin so vols treure, hi ha de tot. És que hi ha de tot. Però nosaltres volem... Bueno, jo crec que com la importància... O sigui, m'estic repetint, però la importància dels referents és superimportant, perquè tu agafes una trompeta i fas... O agafes un violí i fas triquití i saps com sona la trompeta, saps com sona un violí, saps que hi ha gent que el toca bé i que es guanya la vida i que pot funcionar a nivell musical. La gralla l'agafa i la meitat de gent. Ja està. Bueno, sí, sí. No? Bueno, tu surts al carrer i depèn del que sents dius, ah, doncs no toco tan diferent així, llavors toques quatre notes i ja surts. No cal afinar. I el vinc a passar-m'ho bé i no tinc música, no? Hòstia. O vinc a vegades m'havien dit, diu, toca això que... O sigui, bufa això que toques i toca algun plan, fes soroll. I dius, bueno, no és soroll, és música. Paquita, no ha estat tot tocar la gralla, sinó que composar, arranjar, investigar moltíssim, escriure... Una cosa porta a l'altra, em sembla, no? Perquè quan t'interesses per alguna cosa vols saber-ne més, vols investigar, et preguntes com funciona i vas treballant amb aquell tema. Per una banda, si feia falta doncs, fer alguna música pel que sigui, doncs mira, alguna marxeta, alguna cosa també, que també l'he fet, he fet alguna peça per algun grup de grallers, alguna peça per algun ball, poqueta cosa, però bueno, alguna cosa hem fet. Arranjar també, arranjar sobretot per ministres, perquè és clar, després de la gralla van venir moltes altres, van els ministres, van tocar amb una cobla, van tocar amb la banda Puig, o sigui, tota la meva vida ha estat en la música, d'una manera o una altra, amb més intensitat, menys intensitat, però sempre hi ha estat. I sobretot per ministres he arreglat molta cosa, bastantes coses, perquè era un grup que conec els instruments, que conec les possibilitats, i llavors això és el millor que hi ha quan fer una cosa, diguéssim, assequible al grup que tu coneixes. I per altra banda, també em porta a conèixer la història. I vols saber més sobre la història de l'instrument, de les festes i del seu entorn, i això també m'ha portat a divertir-me moltíssim investigant. T'ha agradat molt, l'investigació, el regir d'arxius. Sí, ostres, és divertidíssim, regir d'arxius, t'hi passes hores i hores i et quedes amb unes mans, bueno, ara de vegades és posant guants, no? Però mans brutes allò de centenàries, no? Reveure la història. És descobrir, ostres, descobrir la vida dels avantpassats, la vida dels que t'han precedit,
de que veure que eren persones... De vegades pensem en els d'abans i bueno, és una cosa, no sé, com si fos una cosa estranya. No? Una cosa però, molt lleugera, també, sí, no? Sí, però és que, era, a veure, que trobes doncs, que eren persones com nosaltres, que tenien la seva vida, que es casaven, que morien, que tenien fills... clar, i penses, doncs, aquesta vida, doncs, també és per... mereix un respecte i mereix un record de tots els... Nosaltres no seríem aquí si no haguéssim viscut tots els anteriors, no? I m'agrada molt mirar-m'ho des d'aquest punt de vista. I bé, és superdivertit conèixer el passat i conèixer la història. Jo odiava la història quan era petita. Sí? Sí, l'odiava perquè... No, l'odiava perquè la manera de que ens ensenyaven aprendre de memòria... Aprendre's els reis de memòria. Reis de memòria, les dades, això com que t'importa. Com si fossin els rius. Però a mi m'agrada la història tal com la faig. Jo sempre dic que no sóc historiadora, que sóc investigadora de la història. O curiosa de la història, perquè a mi m'agrada la investigació de Sherlock Holmes, per diguéssim, no? O Miss Marple, la senyora Fletcher, no? I trobar pistes i descobrir. Això és el que m'agrada a mi, és molt divertit, descobrir històries que ens porten moltes vegades a saber el per què estem fent coses que estem fent ara. No? Per acabar, Paquita, a mi m'hagués encantat fer un repàs allò, però les formacions les que has tocat, les coses que has fet, les coses que has investigat, perquè és enorme, per sort, bueno, és enorme. Sí. Però a mi m'agradaria... és obvi que els temps han canviat molt, i més que canviaran, espero, a millor, sempre. Esperem. Esperem. Però què li diries a una noia jove que toca un instrument tradicional perquè segurament et mira i diu, ostres, la Paquita va ser la primera, sense saber-ho o sense voler-ho, però va ser la primera. Sí. Tu què li diries a una noia que ara comenci o que sigui jove que toca un instrument tradicional? Mira, jo li diria que no ho deixi, perquè el que m'entristeix més és quan veig una banda de música i tots són noies joves, no en veuràs gaires de més grans de 20-25 anys. Veus cobles, hi ha moltes noies ara que toquen en cobles. Quantes en veuràs de més de 30 anys que toquin? No? I en podrien tenir més de 30 anys. Però es passa una cosa, no? Allò, que fa... deixar les coses perquè és que ara tinc filles, que ara tinc una família. A veure, una família, sí que hi ha famílies monoparentals, però normalment són dos, i llavors la parella... combinem-s'ho. No deixem de fer les coses que ens agraden. Seguim amb la... perquè es forma part de la nostra vida. Si, for, si no en tens prou afició, doncs va, d'acord, deixa-ho. Però si t'agrada, no ho deixis. Això és el que jo els diria amb les noies joves que comencen ara. Persistència, senyor. Persistència i buscar la manera de seguir. Jo, a veure, em meravello potser jo mateixa de que ara doncs, mira, faig 70 anys i estic en actiu. M'ho he pogut combinar, per sort també m'ho he pogut combinar. La meva parella també hem anat tots dos junts en moltes coses. Hem tingut una família d'uns sogres doncs, que també ens han ajudat amb la canalla i tot plegat. Però jo em meravello de vegades quan miro la meva agenda, que tinc les agendes dels anys 80, i la mà de coses que estava fent en aquell moment, treballant, vam tenir els dos fills, la cobla, la banda, el no sé què, i m'agafa un estrès de pensar que tot allò que estava fent, no? Però també ho vaig fer. I estic molt contenta d'haver viscut tots aquests anys que he viscut, de les experiències que he tingut. Hi ha hagut coses bones i coses dolentes, perquè en la vida hi ha de tot. Però quedem-nos en les coses bones, no? I per mi ha estat un plaer doncs, viure, perquè 50 anys és pràcticament tota una vida, viure sempre amb la música al costat, no? I practicant música, i forma part de la meva vida, evidentment.